La interfície de Videopad és la següent. Tenim una línia temporal en la part inferior en què apareixen els vídeos en la primera, els àudios en la segona. Són colors diferents, com veieu. A més, hi ha un apartat ací que és el magatzem, on anirem acumulant tots els materials que ens interessen. Es posarem ahí els vídeos que vulguem tractar. Si tenim 6 vídeos per obtindre un vídeo final només tallant i apegant, retallant, etc., tots els abocarem aquí, els arxius d'àudio, les imatges, tot. I així, en esta vista, el que fem és observar què és el que estem editant. En esta es veu cada element en brut i en esta es veu tot el que es projecta en la línia inferior, en la línia de temps. Una simple pista per activar com és això. Com s'activa? Doncs en inici, feu clic, opcions i en visualitzar mostrar la vista prèvia dual. Ens serà molt útil, ja veureu després per què. Simplement configureu això, la marqueu i ja està. Ja ho teniu. Ara, com fem per a incorporar els materials que volem? Doncs per a incorporar-los és també molt fàcil, és un botó, añadir archivo, i el que hem de fer és incorporar tots els materials que volem treballar, doncs la portada, les imatges que usarem, el vídeo brut, l'altre vídeo brut, més imatges, el tancament del vídeo, l'àudio que ens ajudarà a entrar el vídeo i l'àudio que posarem al final de comiat, una altra imatge, tot això ho obrim, seleccionem tot el que vulguem i ja està. Ja ho tenim dins. Veieu? En l'apartat d'imatges ens col·loca les imatges, en el d'àudios els àudios i en l'arxiu de vídeo en el de vídeos. Molt important tindre tot el material en la mateixa carpeta. Tot el material en la mateixa carpeta. Podrem anar afegint-lo. Si jo ara vull afegir un altre arxiu del que siga, doncs este vídeo també el selecciono i l'afig, no hi ha problema. Però tot sempre treballem des d'una sola carpeta, perquè després, quan tornem a editar el projecte, vulguem fer canvis, etc., el programa buscarà en la carpeta on ho teníem tot. Recordeu sempre la recomanació, en una sola carpeta cada projecte de vídeo. Si ara estem treballant, jo estic fent el taller de Screencast, tots els vídeos aniran a aquesta carpeta, Screencast. Per tant, aquesta és la manera de distribuir, d'incorporar els elements.